és algú de producció que em passa. Bon dia, passen 7 minuts de les 10 del matí d'aquest dimecres 15 de novembre de l'any 2023, com cada dimecres, torn de línia directa amb un dels portaveus dels diferents grups municipals en representació a l'Ajuntament d'Esparreguera. Avui és el torn del portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament d'Esparreguera, l'Alfons Puigcer, a qui saludem. Bon dia, Alfons. Hola, bon dia, Edgar, bon dia, Esparreguera, què tal, com esteu tots? Bé, Alfons, abans que res, moltes gràcies per estar avui aquí en directe, en la línia directa, valgui la redundància. Un programa que, com sabeu, doncs ens agrada que sigui interactiu amb la nostra audiència. Teniu dues maneres, dues vies per participar-hi. La primera d'elles és trucar el telèfon fixe de l'emissora, el 93-777-1876. Us identifiqueu i vosaltres mateixos podreu fer la pregunta, la qüestió que tingueu al portaveu Alfons Puigcer. També podeu fer-ho a través del WhatsApp de l'emissora municipal, al mòbil 600-483-458, us identifiqueu amb el vostre nom, dieu la pregunta que voleu que jo mateix li faci al portaveu. Alfons, si et sembla, comencem avui fent una ràpida valoració de què et va semblar el debat del darrer ple municipal sobre la qüestió de les ordenances fiscals. Què et va semblar el debat? Va haver-hi alguna intervenció que et va destacar? Sí, bueno, aviam, el debat va estar molt endreçat, molt ordenat, i crec que la majoria de grups van fer reflexions interessants i d'una forma responsable, perquè fa molts anys que parlem de la capacitat de generació de recursos propis de l'Ajuntament d'Esparreguera, i és una qüestió que teníem pendent. Per tant, la gent, els grups municipals com diuen en política, d'obediència esparreguerina o d'assentament territorial esparreguera, doncs hi ha coses que tenim clares. No? Em va sorprendre molt la lleugeresa amb el que el regidor Sancha del PP ens va corregir la plana a tots. Vamos, més o menys va venir a dir que ell, en qüestió d'un any, arreglaria la situació d'Esparreguera. És curiós, sense conèixer quina és la situació d'Esparreguera, que puguis afirmar que l'arreglaràs en un any. D'aquesta manera li porta a dir coses tan estranyes com que es poden cobrar els impostos a les empreses energètiques per cobrar-los i pel traçat sobre el que ocupen el territori, de la seva xarxa de distribució, o altres de peculiars que també va estar comentant. És molt curiós perquè la seva intervenció la fa arrel de la crítica que fa sobre l'increment de determinades, de la correcció a l'alça en algunes de les ordenances fiscals, i és molt curiós que ens ho digui ell. Espera, perquè estic buscant, perquè no vull parlar de memòria per no equivocar-me, però ho vaig guardar perquè realment em va sobtar que el regidor Sancha pugui dir que la solució era, bueno, la política del PP, la solució aquella del liberalisme econòmic per un tubo, zero impostos, això farà créixer l'economia i amb l'economia vindrà amb un passota del braç, quan resulta que ells a Castelldefels han apujat un 9% l'IBI, un 38% la zona blava, un 20% als casals d'infants, un 12% al Teatre Can Roca, un 20% de... És una qüestió de populisme, i em deixo coses, entre altres, he dit l'IBI, un 9%, però m'havia saltat una que em va cridar especialment l'atenció pel seu import, i ara em deixaràs que és un segon, Sí, sí, i tant. Mira, no tenia, el 9% de l'IBI, sí, i un 60% la taxa de recollida de residus. I aquest senyor, que és del PP de Castelldefels, assessor del PP de Castelldefels durant molt de temps, té la valentia de dir-nos a nosaltres en el ple que això soluciona sense pujar taxes. Doncs caram, quina llàstima que no s'ho apliquin en els municipis on governen ells mateixos. D'altra banda, també em va cridar molt l'atenció la broma aquesta de cobrar a les companyies elèctriques. Suposo que ho va veure en alguna de les propostes de campanya del seu partit, i el que no pots venir és tenint ocurrències. Les ocurrències són acudits. En castellà la traducció d'acudit és un xiste, bàsicament, un xascarrillo.
La justicia obliga a 10 pueblos de Zamora a devolver los impuestos que había comprado a las empresas eléctricas por el tendido de las redes, cerca de 2 millones de euros a la Sociedad Eléctrica, Red Eléctrica Española y Iberdrola Distribución. No es pot fer això. D'aquí la importància, quan comentàvem, i ho he dit en més d'una ocasió, i l'he dit amb ell, Bueno, vostè representa el PP i tot el respecte del món, perquè darrere vol dir que hi ha uns votants que han votat les seves sigles. Però una mica de modèstia i prudència a l'hora de venir a fer segons quines afirmacions i quins lluïments gratuïts en el ple, amb coses que, a més, saps perfectament que són falses, de tota falsedat. I, com a mínim, en qüestió del respecte de l'activitat impositiva de les ordenances fiscals, demostra que és absolutament falsari, perquè estan fent absolutament el contrari del que predicava aquí l'altre dia en el seu municipi. No tenia intenció de dir això, però com que m'has obert la porta, sí, doncs no ho he hagut de dir. Així ens sembla, que no es pot anar a fer populisme d'aquesta manera, perquè enganyes a la gent i li fas creure coses que no són. I com deia el Torero, el que no puede ser, no puede ser, i además és impossible. Doncs bé, aquest és podríem dir, el resum d'aquest debat que va haver-hi en el passat ple municipal sobre les ordenances fiscals i els preus públics per a l'any 2024. Recordem, doncs, que es va aprovar aquesta proposta, no només amb els vots a favor de l'equip de govern, és a dir, de PSC i Esquerra Republicana de Catalunya, sinó que també Esparreguera en Comú Podem i Esparreguera 2031 junts van donar suport a aquesta proposta. La CUP es va abstenir i els vots contraris van ser de Junts per Esparreguera, de Vox i del Partit Popular. Al fons, com esteu preparant la proposta del pressupost municipal? Que no sabem si serà aquest mes de novembre, segurament serà el desembre, com ens va anunciar la setmana passada el portaveu del PSC i regidor dels serveis econòmics, de Daniel Farriols. Bueno, és que el Dani, en tema de pressupostos, el Dani és l'estrella principal. Els altres són d'artistes invitats. Treballant-lo molt... ja sabeu com es treballa el pressupost, es treballa per àrees, des de la vessant administrativa, i després els tècnics fan les seves aportacions, les seves demandes, i els grups municipals també fan les seves, més de caràcter d'orientació política que no pas de partides concretes, no? A nivell polític és allò d'on volem carregar més el pressupost, en quin tipus de si ho dediquem més a polítiques socials, o ho dediquem més a inversions, o ho dediquem... I després, doncs, toca revisar cada vegada que fas una modificació en el projecte, que incorpores una despesa o que la detreus, doncs resulta que la suma s'altera, i com que el pressupost és un exercici comptable de suma zero, això ho deia quan estava a l'oposició, doncs continuo dient-lo ara, no? Perquè és la realitat, doncs et veus abocat a fer modificacions en les previsions d'ingressos o retallades en les despeses. I, bueno, com ja ha explicat el Dani, la cosa està complicada, sempre pendent d'esperar aviam quin serà el sostre de despesa que acabarà autoritzant el govern d'Espanya i què farem amb la possibilitat d'assumir dèficits a les administracions públiques, a les locals, o fins i tot també les possibilitats d'anar a buscar finançament per inversions. Està complicat. I la veritat és que, bueno, ja ho diré una altra vegada, ho deia abans quan estava a l'oposició, és la segona vegada que ho dic, sempre li he reconegut al Dani Farriols que és una feina duríssima, ingrata, perquè cada vegada que has d'anar a rascar en contra de, sempre hi ha algú que es queixa perquè li trepitges un ull de poll o dos, i costa de quadrar, i clar, amb això estem, en aquesta feina estem ara, passant ribots i buscant ingressos i esperant a saber quin serà la participació en els impostos de l'Estat, el PIE al final, la definitiva, i ara recentment hem tingut la confirmació d'unes aportacions des de la Diputació. Bueno, aquí estem. Per això, en principi, l'alcalde havia dit que segurament aniríem a novembre amb pressupost, i al final no ha pogut ser, perquè està tot molt... Hi ha coses importants per definir que no depenen tampoc de l'Ajuntament d'Esparreguera, sinó com ara aquestes que comentava, que són d'altres administracions supramunicipals, i amb bon criteri la interventora no deixa que facis estimacions alegres, no? Diu, jo calculo que no pots, has d'anar amb una cosa que sigui més confiable, i per tant, fins que no hi ha una manifestació concreta, no pots comptar amb aquell import, i aquí estem. El que sí que ens va avançar en Daniel Farriols és que és possible que el pressupost
tingui 2 milions d'euros més que el d'aquest 2023. I un altre aspecte que ens va avançar és que, a part de l'aposta per inversions en fons propis, també destacarà l'aposta per la promoció econòmica d'Esparreguera. Sí, bueno, aquesta és una de les qüestions derivades de que Esquerra estigui al govern municipal, l'aposta per la promoció econòmica. És un dels eixos per aconseguir activitat econòmica i, per tant, activar la captació d'ingressos propis des de l'Ajuntament. No pots anar només per la via passiva de la recaptació d'impostos, sinó que la generació d'activitat econòmica acaba generant activitat econòmica. Aquesta generació d'activitat econòmica acaba repercutint en les arques municipals. Una cosa que sí que vull aclarir, tenim molta tendència tots plegats a dir el pressupost és de 2 milions més. Bé, això no vol dir absolutament res. Seria normal que, creixent la població, per exemple, respecte de fa 10 anys, doncs tinguéssim un pressupost que fos el mateix, perquè només pel fet de que creixes en població tens més capacitat de recaptació i et pugen els ingressos. Però això vol dir que la disponibilitat per l'Ajuntament és superior perquè tingués un pressupost més gran? No, perquè et creixen els ingressos, però et creixen les obligacions també, i per tant les despeses. Fent creixement, per exemple, allò que es deia, no, urbanitzem barris que estaven previstos per urbanitzar, i ara entraríem amb el fregat del POUM i no voldria tornar a obrir, però suposem que tirés endavant una urbanització, que el mercat ho permetés, que administrativa i jurídicament poguéssim fer-ho i tirem endavant una urbanització. Dius, oh, és que això són diners per l'Ajuntament, perquè, clar, més habitatges, més IBI, més, bueno, i més recollida d'escombraries, i més neteja de carrers, i més consum elèctric de la il·luminació de l'urbanització, i més, per tant, no tot és tan senzill com limitar-nos a dir hem crescut en el pressupost, hem de veure quin és el resultat d'aquest pressupost, si al final pots dedicar més partida per inversions amb recursos propis o no, o si continues estant lligat de peus i mans, perquè al final resulta que en tot el que ingresses per via de les despeses fixes de les de capítol 1 de personal i les de la despesa ordinària ja vas lligat, la renovació de contractes a llarg termini i totes aquestes coses et bloquegen, no? Per tant, no és un indicador, però no és definitiu d'una major bonança econòmica per la economia municipal. I per acabar amb la carpeta pressupost, que ja veurem doncs com quan es debat, quan s'aprova, etc, etc. El tema pressupostos participatius. Des sí. d'Esquerra Republicana, què en penseu? És una tradició. I com que estem a govern, hi ha coses amb les que hem de ser solidaris, perquè són polítiques que es venen portant de temps llunyà i que en aquest cas ens obliga a fer un delicat equilibri, perquè des d'Esquerra el que voldríem és poder destinar més recursos als plans d'ocupació, per exemple, i també entenem que els pressupostos participatius, i serà la tercera vegada que ho deia quan estava a l'oposició i continuo dient ara, no són pressupostos participatius. Per mi un pressupost participatiu és una altra cosa, és allò en el que els ciutadans d'una forma participativa decideixen aquella càrrega política que he comentat al principi, de que cap a on vols carregar més la despesa, si vols més polítiques socials o vols més inversió, si vols potenciar entitats esportives o via subvencions, o això serien els pressupostos participatius. L'altre són projectes d'inversió participativa, que és com els hem definit sempre des d'Esquerra i que assumim com a nostres perquè ara estem a govern. Això per poder compatibilitzar això amb les finances municipals, ja fa anys que es va determinar que es faria de forma alterna. Un any plans locals d'ocupació, un any pressupostos participatius. Ens mantenim la dotació econòmica, aquesta vegada anem a pressupostos participatius i endavant. És que si no, tampoc tindríem la possibilitat és petita la participació ciutadana, encara que sigui a projectes concrets amb una limitació de despesa i que no pot generar despesa estructural i què, però bueno, és una manera de participació ciutadana que hem de preservar i no la podem fer anualment sostenint al mateix temps els plans locals d'ocupació per una qüestió de disponibilitat econòmica de les arques municipals, llavors mantindrem, com ja s'ha determinat, l'alternança. No hi ha gaire més. Per cert,
Pla local de mobilitat? Sí. Tindrà consignació pressupostària en el pressupost 2024? Yes, sí. En la previsió pressupostària hem inclòs la previsió, la entre cometes, una reserva de previsió per l'actualització del Duprocim, pel Pla Local de Mobilitat Urbana i Sostenible, i una tercera que hem hagut d'incorporar, és aquestes sorpreses que de tant en tant li donem al Dani Farriols, que dius, ostres, estem treballant el tema de la zona de baixes emissions, que saps que és una cosa que ens ve imposada des d'Europa i del qual ja parlarem i informarem perquè farem campanya informativa també. Bueno, treballant el pla per implementar la zona de baixes emissions i estudiant el decret que desenvolupa la llei mediambiental espanyola, concretament el decret que va promulgar el Ministeri de Transició Ecològica, doncs ens acaba instruint, una de les mil instruccions que ens donen, perquè realment és dir, un impositiu absolut aquest tema del medi ambient, tal com està redactat ara, i no sembla que la redacció que hagi de sortir de la Generalitat del reglament propi sigui més favorable, sinó que continua sent molt exigent. Ens obliga a incorporar el pla de zones de baixes emissions al pla local de mobilitat urbana, que s'entén, que ja hi ha d'anar conjuntament. Nosaltres ja havíem dit que preteníem que el Duprocim incorporés el pla de mobilitat, perquè encara que no és obligatori pel Duprocim, sempre hem entès des d'Esquerra que especialment tenim barris perifèrics que s'endinsen o que tenen colinialitat amb zona forestal, doncs és important que el pla local de mobilitat, en tot el que fa referència a rutes, a alliberament de circulació d'alçades i d'amplades, especialment pensant en els vehicles d'emergències, doncs hauria d'estar incorporat al Duprocim. Per tant, aquesta sorpresa final que li donem al Dani Farriols és hem d'incorporar també la previsió de licitació del projecte de la zona de baixes emissions, perquè és impossible fer uns recursos propis, perquè és molt complex, molt complicat, i et dic que la guia, si t'avorreixes molt al cap de setmana, si fas festa, busques a la zona de baixes emissions i busques la guia per a la confecció i veuràs allò el que és un seguit de... No és una guia, és els 100 manaments, són els 100 manaments. Per tant, hem hagut d'incorporar també això, així que en el pressupost anem amb la previsió d'actualització, revisió d'actualització del Duprocim, del pla local de mobilitat, del pla de zona de baixes emissions, i ens quedarà, però aquí ja portem més coll perquè ens tocaria cap al 2026 el pla local de seguretat. Doncs bé, sabem per tant doncs, la inclusió d'aquests tres importants plans doncs, en el pressupost 2024, sense deixar el tema d'Uprocin, que és protecció civil. Avui, precisament en pocs minuts, hi haurà una prova de sirenes de risc químic a les 11. La novetat per Esparreguera és que comptem ja amb una sirena d'alerta pròpia al barri de Can Vinyals. Bona notícia. Sí, perquè per molt que diu una veu popular... que Esparreguera estàvem influïts per la zona química de Martorell i que quan es feien proves algú deia que sentia les sirenes. L'afectació de risc químic a Esparreguera ens ve donada per l'empresa CAO d'Olesa, no per les químiques de Martorell. És per això que la sirena està ubicada al barri de Can Vinyals, que és el barri més proper a la zona de la indústria CAO i, per tant, el barri que podria tenir les primeres arribades de la contaminació per emanacions químiques, no? Això vol dir que se sentirà tot Esparreguera la sirena? Doncs, home, doncs depenent d'on estiguis i de com bufi el vent i de quin sector, suposo que la banda més Llobregat de la vila, precisament perquè la sirena està al barri de Can Vinyals, doncs se sentirà, la banda Campanar, la banda carrer Llobregat, la banda de les Tres Caravel·les, doncs cap a aquella banda suposo que la sentirà tothom. Cap a l'altra banda, doncs serà més difícil que arribi. I no passa res, perquè com que va acompanyat de les alertes per missatgeria mòbil instantània, doncs farem la comprovació de les dues coses alhora. I a més aquí a Esparreguera hem fet una cosa, treballant transversalment amb la regidoria d'educació, amb la de Xiré, com que hi ha unes qüestions específiques per les escoles, pels centres docents, que és allò
de la bombolla, del concepte de bombolla per mantenir-te segur, els confinaments, l'efecte bombolla, que els mateixos estudiants s'encarreguen de que cap company quedi sol al pati, que tothom es reincorpori dintre de les aules, que es quedin precintades. Doncs aquesta documentació, l'enllaç que porta aquesta documentació específica per centres docents i col·lectius, doncs la vam passar via regidora d'educació perquè les escoles poguessin aprofitar el dia d'avui, precisament que es fa aquesta prova per fer una formació als seus alumnes, o les escoles que ja la venen fent habitualment, o en els cursos que ja n'han fet habitualment, doncs fer un recordatori. Així és que, mira, no està malament, aprofitem i expliquem a tothom el què, per què, el com i des d'on, i de quina manera, i també fem incidència amb l'àmbit escolar. Bé, recuperant una mica el que deies, d'això si tot Esparreguera sentirà o no la sirena, parlant, entrevistant a la cap de Servei de Tecnologia de la Direcció General de Protecció Civil de la Generalitat de Catalunya, va admetre que l'orografia d'Esparreguera és complicada, per al tema sirenes. La pena de l'orografia d'Esparreguera no és que sigui complicada pel tema sirenes, és que és complicada pel transport públic. Si no tindríem tren o tindríem ferrocarril, saps? Si pogués prioritzar la resolució de l'orografia seria per dotar-nos d'un altre mitjà de comunicació. Però sí, és cert. És aquesta Esparreguera, estem alçada, estem a tocar del punt més baix de la vall del Llobregat, el pas per entre les dues poblacions d'Esparreguera i d'Olesa, i per tant el barri de Can Vinyals està allà, està precisament en el punt més fons de la vall, i clar, les zones d'influència és Can Sedó, Can Vinyals, i per tant és més fàcil que sentir aquella banda. Només t'has de pujar, fas el mirador del costat de Can Comelles i només de veure el caient que tenim cap al riu, doncs entens perfectament que segurament les senyals acústiques de les sirenes no les sentiran pas a la zona de la carretera de Piera. Parlem de mobilitat. Abans d'entrar en la qüestió de Montbus, que en parlarem, evidentment, parlem de la mobilitat que es veurà afectada en alguns carrers dels barris de Mas d'en Gall i de Can Rial per l'illa de contenidors. Es reubiquen l'illa de contenidors i s'ha decidit o s'està estudiant la possibilitat de canviar sentits, direccions d'alguns carrers? Tan lluny no arribem. Aquí estem treballant també transversalment, això està sent una forma de treball que està funcionant. Ara t'explicava de la regidoria d'educació pel tema de les alertes d'avui, de les proves de sirenes i del risc químic. Doncs això ho estem fent amb el Joan Núñez pel tema de residus, i efectivament a la que desplegues els contenidors i comencen a sortir problemàtiques i el condicionant que el camió carrega per la dreta, doncs genera una sèrie d'afectacions. Poses els contenidors, després durant uns mesos s'han d'anar corregint perquè comencen a sortir aquelles coses que no tenies previstes, però que la utilització de la via pública per part dels ciutadans del dia a dia et demostra que ens generen conflictes en algun punt per un gir de camió o per un gir d'autobús o en altres per una coincidència en parada de transport públic o altres. Total, que per diverses raons s'han hagut d'anar reubicant i encara no hem acabat, encara s'estan fent redocs. Jo treballo no només amb el regidor Núñez, sinó molt directament amb l'Associació de Veïns de Mas d'en Gall i de Can Rial, perquè són els que més situacions d'aquest tipus està general, per comptar amb ells i per tenir-los informats de les modificacions que anem fent, perquè és veritat que el posicionament dels contenidors ha generat el canvi d'ubicació d'alguna parada de bus, això ha generat que en alguns punts que fins ara es podia estacionar per l'amplada del carrer i la coincidència del bus ara no es pugui, s'hagi hagut de posar senyalització restringint, prohibint l'estacionament, o en algun punt de gir, perquè llavors el bus escolar, que és més gran, no li donaven el gir i hem hagut de pintar línia groga per facilitar el gir del bus, i a més ens trobàvem amb que això no era definitiu, i em vaig trobar davant d'una disjuntiva que era: acabarem tornant bojos els veïns a cop de canvis i de modificacions. La més grossa que teníem és que a tot això es veia agreujat amb el canvi quinzenal de costat d'estacionament, perquè a Mas d'en Gall el canvi quinzenal de banda estava molt implementat, i ens trobàvem en una situació que agreujava tot això, aquesta complicació derivada de la implantació d'autobús, dels nous contenidors, dels canvis de parades de bus, del nou autobús del servei de transport escolar.
ens trobàvem amb el canvi quinzenal. El canvi quinzenal què genera? Donat que els contenidors només es poden carregar per la dreta del camió, no et permet passar els contenidors, quan hi ha canvi quinzenal, passar-los a l'altra banda. Llavors, llevat que canviéssim les direccions, el sentit de circulació de tots els carrers cada vegada que fem un canvi quinzenal perquè el camió pogués anar per la dreta. Impossible, inassumible. Per tant, a canvi quinzenal havies de respectar el posicionament dels contenidors. Això què significava? Que a contrabanda dels contenidors has de pintar una línia groga per impedir l'estacionament, però una línia groga que ha de ser el triple d'espai que els contenidors, perquè el camió ha d'arribar fent una S, una maniobra, situar-se en paral·lel als contenidors per poder carregar, i després la maniobra en S de sortida, com una Z, com una doble xicant. Això que provocava? Doncs que la pèrdua de places d'estacionament pels veïns era aproximadament del triple. Veient tot això, em vaig plantejar, i ho vam comentar al govern, la possibilitat de deixar en suspens l'estacionament altern i deixar únicament estacionament en cordó a la mateixa banda on tenim els contenidors, en els carrers, per evitar el canvi quinzenal i, per tant, la pèrdua de places d'estacionament i les conseqüents complicacions que es produeixen cada vegada que toca el canvi, que sempre es queda un cotxe que no s'han recordat de canviar i després no passa l'ambulància, no pot sortir el veí que ha d'anar a treballar i la policia no sé què, no? Això també va ser consensuat amb l'Associació de Veïns i haig de dir que ja vam començar la setmana passada la brigada. Des d'aquí un agraïment a la brigada, perquè tots acabem requerint a la brigada per tot, i han programat ja algunes feines de senyalització i de modificacions, i la setmana passada van començar a retirar plaques del costat on ara no es podrà estacionar, deixant només l'estacionament a banda dreta dels carrers, a la banda on estan els contenidors. Es fa de forma progressiva, hem començat per uns carrers que ja tenien unes problemàtiques afegides i m'interessava molt arribar avui amb això fet. Hem detectat alguna cosa, sempre que va llogar peces et surten nans a sota d'alguna pedra. Algun disc que tenia en lloc d'estar en faldó la quinzena, de l'1 al 15 o del 16 al 31, doncs estava inscrit dintre de la placa, i a l'hora de retirar les senyals, aquesta que és la que pervivia, ningú va pensar en esborrar els números i en general, però bueno, salvant aquestes petites coses que la brigada està subsanant, la intenció és continuar analitzant els carrers i anar alliberant estacionaments i deixant només els de banda dreta del sentit de circulació, llevat que en algun puesto molt concret i per alguna qüestió molt definida sigui recomanable fer-ho d'una altra manera. Però això ho anirem fent així. Fins a quan? Doncs com que hem estat parlant abans del pla local de mobilitat i hem dit que una de les coses que m'interessava era treballar amb les associacions de veïns, amb l'ADF i amb la policia local per poder tenir garantida els sentits de circulació i les capacitats de circulació dels vehicles d'emergència davant d'una emergència en els barris perifèrics, doncs deixarem aquestes mesures provisionals ara fins que no tinguem tancat el nou pla de mobilitat, perquè ja haurem fet aquest treball conjunt amb la policia local i els veïns, i la intenció és que quan tornem a prendre determinades mesures en la mobilitat d'aquests sectors, o d'Esparreguera Vila també, sigui definitiva, però que vingui avalada per tota una feina. Són molts anys d'anar fent modificacions sobre la marxa i aquests barris ja tenen problemes de disseny de circulació viària, i llavors si no fèiem un stop, que és el que hem fet ara, és un stop and go. Després, si vols, parlarem del kiss and go de la zona de com li diem això, un petó i adéu. Doncs la idea és deixar això en suspens, posar-li més fàcil als veïns que es perdin la menor quantitat de places d'estacionament possible de manera transitòria fins que no tinguem aprovat definitivament el pla de mobilitat. Ara que parlaves dels barris de Can Rial i de Mas d'en Gall, la reunió amb l'Associació de Veïns i Montbús, ja la vam valorar amb tu, també la vam valorar amb els representants veïnals. Has tornat a parlar amb el gerent de Montbús des d'aleshores? No, silenci absolut. Silenci absolut. Ja va ser, quan em veu trucar per fer la valoració, jo vaig dir, el fet que Montbús, sense avisar ni alertar-nos als convocants de la reunió, i havent confirmat l'assistència a darrera hora i sense avisar, renuncia a presentar-se i enviï un càrrec intermedi sense capacitat de compromís, d'adquirir compromisos i amb la instrucció exclusiva d'escoltar i de transmetre'ls el dia següent el que s'hagués parlat, ja demostrava que no estava molt per arribar a acords o a assumir compromisos ni amb els veïns ni amb mi.
cosa que no parla gaire bé del compromís general amb el servei públic que Montbus com a empresa de transport presta. Perquè aquí sembla que parlem de Montbus com una activitat privada, Viajeros por Carretera, doncs n'hem de perdre que estem parlant d'una concessió d'un servei de transport públic. Sembla que això no ho tenen interioritzat. I la demostració va ser aquest menysteniment a la població d'Esparreguera, perquè eren, sabien que estaven convocades les associacions de veïns. Per una altra banda, té efectes positius. Va quedar claríssima quina era la posició de l'empresa i, per tant, com que per nosaltres govern, però nosaltres Esquerra, sempre hem dit que el tema del transport públic i del bus urbà són qüestions que afecten directament el principi d'igualtat entre els ciutadans, ens ho prenien molt seriosament i el consideraven un tema de ciutat, un tema de vila. I per això vam voler que en aquesta reunió poguessin participar tots els grups municipals i les entitats representatives dels veïns. L'empresa no va voler venir, el que sí que ha produït és una cohesió entre els altres actors, que és el govern municipal, els grups municipals que ara estiguin en l'oposició, i els veïns, de manera que en aquest cas és un front comú. I bueno, ja veurem què passa d'aquí en endavant. Nosaltres continuem fent feina, per això amb el cas de Montbus, encara que l'empresa no hagi fet ni cri-cri, doncs nosaltres continuem treballant i continuarem pressionant tant com sigui possible. Els veïns van, podríem dir, agrair o van destacar el fet que l'Ajuntament vulgui unificar tot el tema de les queixes, crear aquesta plataforma unitària per recollir totes les queixes i que tinguin validesa jurídica de cara al futur, però també demanen que l'Ajuntament sigui més proactiu. Com es pot ser més proactiu en aquest tema, al fons? Perquè aviam, s'està movent el tema, s'estan havent reunions amb la Generalitat, que és qui té la competència, no? Però, clar, amb l'autoritat del transport metropolità. Però si xoques contra l'empresa, què pots fer? Xoques contra el sistema de concessions, val? Que això ve de l'època de la transició, ja ho hem explicat moltes vegades, no? I això està absolutament blindat i l'empresa ho sap i sap que tenen el venciment en el 2028 i es tracta de sobreviure com puguin fins aquell moment, perquè no faran, no tenen cap estímul per fer inversions ara, valorant la possibilitat que no repeteixin en les concessions i inversions que no amortitzarien de cap manera. Però és veritat que quan ens hem reunit, i jo ho he fet amb l'Associació de Veïns de Mas d'Engall i de Can Rial, per junts i per separat, llavors que s'ha de ser més, bueno, s'ha de ser més. Si parlem de mobilització al carrer, ho he dit mil vegades, nosaltres hi serem. Com a veí, hi seré. Com a partit, hi serem. I si la cosa té prou entitat perquè veiem que no ens en sortim i que en altres instàncies supramunicipals doncs tampoc que tirem endavant a modificar la conducta de la prestació del servei de l'empresa, doncs si cal liderar-les des de l'administració les liderarem. Ser més proactiu, jo sempre els he preguntat què volen dir, perquè estem arribant al 100% del que són les capacitats competencials de l'Ajuntament d'Esparreguera i estem... Hi ha una cosa que es valora poc. Ho vaig dir en el ple, en el darrer ple, perquè també em corregia el regidor Sánchez, també em va explicar que ell en dues setmanes hauria d'arreglar el tema de Montbus, perquè... Era la propera pregunta que et volia fer. Pues mira, li ha fet una carta al Consell Comarcal, al Consell Comarcal tu li faràs la carta que vulguis, però el Consell Comarcal tindrà capacitat i potestat sancionadora sobre les concessions i les contractes que hagi realitzat des del Consell Comarcal. No? Transport escolar, suposo que referia. Exacte. En aquell debat es va insinuar una mena això, no? De, bueno, és que no fa... És la primera vegada, si més no des que segueixo la política local i participo, en la que un grup municipal està en el govern, presenta una moció que és aprovada. Bons, de fet, és la segona, perquè ja vam fer en el mandat anterior la d'Esparreguera com a vila infracomunicada. I ara hem fet aquesta segona, aprovada per unanimitat, instant al govern de la Generalitat, que és del mateix color polític que el partit que insta la moció.
O sigui, nosaltres hem instat a la Generalitat, no només hem instat, sinó que amb l'alcalde hem mantingut reunions amb el departament i els estem forçant, els estem exigint juntament amb altres municipis afectats, per coincidència directa de la línia express Abrera i per altres problemàtiques amb Olesa també, i col·lateralment el Bruc i Collbató, que també pateixen, doncs estem instant al nostre propi partit, per dir-ho d'alguna manera, el govern estant, l'estem instant a exercir les seves competències, perquè són seves i no nostres, en matèria d'inspecció i de sanció, si s'escau, inspectora i sancionadora. Per tant, quan em diuen hem d'anar més enllà, pregunto, més enllà què vol dir? Ens assaltem el marc normatiu? Ens assaltem el nivell competencial de l'administració? Hi ha coses que es poden fer a nivell de mobilització veïnal, però que no es poden fer a nivell d'administració pública. Ara, si el que diuen és, com van dir en aquella reunió, i em vaig mostrar tota la meva solidaritat i participació garantida futura si es produeix, si el mes de gener no percebem millores substancials de prestació del servei, hi haurà mobilització, doncs jo hi seré. Si això és el que es refereixen. Però clar, s'ha d'entendre que l'administració, per una qüestió legal, no puc arrugar-me. És que a més no faríem res. Si nosaltres ara ens posem a fer inspeccions i comencem a sancionar a l'empresa, el primer recurs del contenciós administratiu el tenen guanyat perquè som incompetents per aplicar-los les sancions. Per tant, no perdem el temps. Què més voldria jo que poder satisfer a les associacions de veïns quan em diuen que hem de ser més proactius, suposo en el sentit de ser més contundents, que no és ben bé ser proactiu, perquè proactius ho estem sent, però potser sí ser més contundents. Clar, ho hem de ser de manera que sigui eficaç, perquè si hem d'anar a perdre, doncs escolti'm, no malbaratem esforços. I tot aquest rotllo ha vingut perquè m'has preguntat No, per això, perquè les entitats demanaven a l'Ajuntament que fos més proactiva, però que valoraven molt positivament que l'Ajuntament impulsés aquesta plataforma unitària de recollida de queixes. No és ben bé una plataforma. Ara hem de parlar, amb el director de comunicació, perquè hem de fer una cosa que ja està funcionant a altres pobles, que és un tema de facilitar la denúncia dels usuaris amb un codi QR, amb la captura d'un QR que remeti directament a la instància genèrica, perquè es pugui fer la instància genèrica. Clar, això requerirà que tingui signatura electrònica, però ja veurem com ho canalitzem, però ens volem incorporar en aquesta lluita i no és ben bé una plataforma, perquè la plataforma és la instància. Si no hi ha instància amb identificació del denunciant, no té validesa jurídica la denúncia, que això és el que ens passa a quasi bé tots. El que estem fent és optimitzar l'explotació de les dades. Abans, quan entraven la queixa en la UAC, doncs depenent de qui la registrava i segons el que estimava que era el motiu principal de la queixa, es registrava amb un codi o amb un altre. De manera que quan hem volgut buscar incidències amb un bus, ha estat com submergir-te en un sorral i intentar buscar la petxina, no? Ara ja ho hem solucionat amb la coordinadora de l'àrea, la Nati Sánchez. El que s'ha fet és donar uns indicatius específics per les queixes de Montbus, de manera que ens facilitarà molt l'explotació de dades, perquè cada vegada que necessitem fer un recull de les incidències que hem tingut per presentar queixa a la Generalitat o per presentar, fins i tot si arriba el moment d'anar amb contenciós administratiu contra l'empresa o potser per via mercantil, doncs que no se'ns escapi ni una, que les tinguem totes controlades i que totes les que tinguem controlades, més a més, siguin vàlides a efectes de denúncia. Bé, canviem de tema. Sense deixar mobilitat, ara toca fer el reglament, no?, pel tema de les càmeres de lector de matrícules de l'illa de Vianants. Com a regidor d'Espai Públic, suposo que això tens incidència directa, no?, en aquest tema. Sí, fins ara, quasi de tot el que hem estat parlant, tinc incidència directa. No anirem per via reglamentària, anirem per via d'ordenança. Serà una ordenança específica d'Illa de Vianants. Ja n'hi havia una, d'ordenança específica d'Illa de Vianants, que realment no s'aplicava, perquè aquesta Illa de Vianants ha tingut tantes anades i vingudes i tants intents de controlar els accessos
com sistemes, des del més senzill de la tanca al, al fitó estàtic amb clau i després els fitons hidràulics i després que la veritat és que no s'acaba d'implementar mai. I l'esborrany d'ordenança de vianants ja el tinc. De fet, ja està passat a la jurídica de territori, de l'àrea de territori, perquè li facin el pentinat jurídic, i també està remès als portaveus dels altres grups municipals perquè se'l mirin i facin la seva. Ja vam dir que era un vam treballar amb un preesborrany dintre de govern i després es va transformar en aquest esborrany que ara és el que està a jurídica de territori i també el tenen els grups municipals. I amb la regidora de promoció econòmica, especialment per la vessant de comerç, doncs li he demanat que organitzi, i estan fent, estan preparant el mailing per fer una reunió amb els comerciants i altres activitats econòmiques que estiguin en l'àmbit d'influència dels carrers que composaran l'illa de vianants. I cosa que també faré amb l'escola Estel, perquè per això ho farem també canalitzat per la regidoria específica, que en aquest cas és l'educació. Com veuràs, procurem ser molt curosos en respectar els camps competencials de cadascú. Sí que jo es podria convocar directament, però em sembla que és convenient que les convocatòries arribin des de les regidories directament vinculades en aquestes activitats i que, a més, els regidors i regidores d'aquestes activitats doncs puguin participar en les reunions, no puguin, sinó que participin acompanyant a les entitats, perquè en definitiva són els que més coneixen les associacions, els comerciants, les AFAs, els centres escolars, són els que s'hi dediquen a tenir el contacte diari amb ells. S'aprofitarà per ampliar el que coneixen com illa de vianants o no? No, molt poquet. Alguna cosa de 5 metres o 10 per qüestions de pràctiques, eh? Per exemple, imaginem-nos el carrer Taquígraf. Sí? En principi l'illa de vianants començava just després d'acabar el passatge de l'Ateneu. Si mantinguéssim el començament allà, resultaria que camions de repartiment de mercaderies, furgonetes, entrarien des de Francesc Macià i es trobarien la senyalització i les càmeres de control un cop han rebassat el passatge de l'Ateneu. Si allà ens hem de posar a fer maniobres, perquè una o dos, o els condemnem a ser denunciats per entrar en la illa de vianants quan no tenen autorització fora dels horaris de càrrega i descàrrega, O muntem un sidral amb plataformes giratòries com les de Renfe per girar les màquines de tren perquè puguin sortir. Per tirar enrere, no? Exacte. Llavors, per una qüestió d'ordenació de trànsit, dius, no, mira, avançarem la senyalització fins a la Cruïlla en Francesc Macià per no donar peu a aquests equívocs, eh? Això vol dir que haurem de facilitar a algun veí més les autoritzacions pels seus vehicles. Per cert, doncs es farà, no hi haurà problema. Però, en síntesi, bàsicament, el que els esparreguerins i esparreguerines tenim en el cap com allà de vianants, estructuralment, vindrà a ser la mateixa. I hem contemplat, insisteixo, esborrany, que tot això encara està pendent, però com que ja ho he anat parlant amb altres grups municipals i els vaig informant en les comissions informatives, per exemple, ens ha sortit un col·lateral, que és el carrer Cavallers. El carrer Cavallers no forma part de l'illa de vianants, malgrat que és un carrer pacificat, no és un dels carrers que composaran l'illa de vianants. Però ve afectat col·lateralment perquè l'illa de vianants comença al carrer de les Hortes des del carrer Sant Jaume. Per tant, si tu ets veí o tens un comerç al carrer Cavallers o tens el pàrquing en el carrer Cavallers, per accedir-hi no tens més remei que haver entrat a l'illa de vianants pel carrer de les Hortes. Per tant, encara que no siguin illa de vianants, també haurem de facilitar els veïns i comerciants i persones que tinguin activitats econòmiques o pàrquings en el carrer Cavallers perquè puguin accedir. O sigui, hi ha algunes coses que s'han hagut d'ampliar, però més per una qüestió d'ordenació del trànsit que no pas perquè hi hagi voluntat d'ampliar les afectacions. Una altra cosa serà que més endavant ens trobarem per obligació, per imposició europea, amb el tema de la zona de baixes emissions, que ja t'he dit abans que és draconià, perquè entre altres coses ens obliga a que abasti el 25% del terme municipal. I això, si més a més la normativa europea transposada a la legislació espanyola i després desenvolupada pel reglament, pel decret del Ministeri de Transició Ecològica, ens diu que s'ha de vetllar per protegir de la contaminació ambiental, no només de la dels fums i gasos, sinó també acústica,
a les persones més vulnerables per aquestes tal, i et fa referència, com és natural, a canalla, per tant, centres escolars, zones esportives i zones de gent gran, doncs imagina't de què estem parlant. Estem parlant de, bàsicament, la zona centre, des de Can Comelles a la zona esportiva i des del Via Mil·lenari, potser fins a l'eix de la carretera Macià Marimon. Això tindrà unes altres afectacions que no seran de estricta prohibició de circulació, però sí que ens obligaran a fer unes reduccions per aconseguir la reducció de contaminació atmosfèrica i acústica. Però això estem intentant aconseguir que aquesta afectació de la zona de baixes emissions no ens toqui fins al 2025, perquè en principi els municipis d'entre 20.000 i 50.000 habitants ens donava fins al 2000... Entre 20.000 i 50.000 habitants, més a més, havies de passar... Els de més de 50.000 havien d'aplicar la zona de baixes emissions, sí o sí. Els de sota de 50.000 i més grans de 20.000, que seria el nostre, ens deia, en el cas que supereu les mitjanes dels índexs mitjans de contaminació, per això s'han de fer els mesuraments, que ara començarà la Diputació a fer-nos una centralitat d'aquesta mòbil de control de la contaminació, per saber exactament en quins nivells estem, doncs els municipis que rebaixessin les mitjanes, llavors estàvem obligats a implementar les mesures a partir del 2023. Però si no les superaves, no calia que les implementessis, només si en un moment determinat tinguessis una punta de contaminació per vés a saber què. Però després, quan es promou el decret que desenvolupa la llei, ens diu, no, ara els de 20.000 i 50.000, a partir del 2025, també hauran de tenir la zona de baixes emissions, superin o no superin la taxa mitjana. Per tant, tenim dues situacions. Si ara, quan es facin les mesuraments de contaminació, no superem la mitjana, podrem continuar treballant amb certa tranquil·litat amb l'horitzó 2025, que serà el moment en el que serà obligatori per tothom. Si quan facin els mesuraments ens trobem que ja estem tenint resultats per damunt dels índexs, de la mitjana d'índexs que està aprovada, ens veuríem abocats a tenir-la implementada en el 2023. I m'estàs mirant encara a dir, estem al novembre? Doncs sí, va, no la tindrem. Però el que sí que estem fent és ja treballant amb aquesta previsió perquè, en el cas de que fóssim requerits, poder-li dir a les administracions supramunicipals que ens requereixin, ei, estamos en ello, deixeu-nos respirar, perquè resulta que està molt de moda això de transposar ordenances, reglaments i normativa europea, i després baixar-la a l'estatal, i l'estatal, com ara en aquest cas de la zona de baixes emissions, ens fa un decreto que és molt, molt i molt exigent, i al final ens diuen, i esto os lo coméis los ayuntamientos. Això us ho mengeu els municipis. Clar, això significa inversions, això significa despesa estructural, perquè un cop tens la zona de baixes emissions has de fer el control anual, perquè has d'anar garantint que cada any reduiràs emissions, i per tant has de mantenir aquests controls. I escolti'm, jo aquí a Esparreguera no sé si quan fem les medicions sabrem què ens surt, però és contaminació generada per circulació interna del municipi, perquè tinc una autovia que és de titularitat estatal que em circula en paral·lel des del punt de baix del tot de municipi fins a dalt del tot de municipi, i en la rampa més important de tots aquests quilometratges del Baix Llobregat, en el que les emissions dels camions surten amb màxima potència i concentració. Doncs estem treballant tot això per, primer, aconseguir, no sé si una moratòria, però una mica d'empatia per part de l'administració que ens vulgui exigir, i en tot cas, fins i tot, veure de quina manera aquestes emissions produïdes per una infraestructura de titularitat estatal que ens aporta una contaminació que no generem nosaltres ha de provocar alguna mena de col·laboració econòmica o del caràcter que sigui per part del titular d'aquesta via. Parlem de promoció econòmica, al fons. Tema PIMEC, va haver-hi un acte molt important divendres aquí a Esparreguera. Jo ara podria explicar-t'hi el que vulguis, però la veritat és que no ho conec en profunditat. Ho parlem amb els companys regidors, perquè
Ja sabeu que entre les responsabilitats dels regidors d'Esquerra jo vaig assumir les de Seguretat, Mobilitat i Protecció Civil, i tot el tema de promoció econòmica es va distribuir entre la regidora Montserrat Vilardosa i el regidor Albert Boixet, i són ells els que estan portant el tema de la PIMEC. Ho comentem, sé que va molt bé i que va ser una reunió important amb expectatives interessants per Esparreguera, per la part del Baix Llobregat Nord, i que estem des de la regidoria de promoció econòmica s'està treballant amb intensitat tot el tema de l'activitat econòmica generada, i també s'està treballant en paral·lel la qüestió dels polígons, perquè ara no oblidem que obrim la B40 d'aquí a poc, i això pot provocar que hi hagi moviment des dels Vallesos, i hem d'intentar estar en les millors condicions per capturar tot el que sigui possible. Però no em demanis coses concretes, això millor que ho parlis amb la Montserrat Vilardosa o amb l'Albert Campillo. En aquest cas, qui va estar a la reunió va ser el Boixet, l'Albert Boixet, que us informarà puntualment, si el truqueu us explicarà tot. I últim tema que volia parlar amb tu, m'hagués agradat tenir més temps, però és el temps que tenim. Tema de l'aigua. Esquerra Republicana en el darrer mandat podríem dir que va apretar amb el tema de l'aigua, no estava content amb el tema de la gestió de l'aigua. Ens ve uns moments difícils, no només pel tema de la sequera, sinó també per l'augment de les tarifes de l'aigua, per una banda per una sentència i per una altra perquè l'ATL ha decidit augmentar un 33% doncs el preu de l'aigua. Mm-hmm. Sí, nosaltres no estàvem contents, no tant amb la prestació del servei, sinó ens preocupa, i ho hem dit mil vegades, i continuem en aquesta línia, i dintre del govern nosaltres continuem, i els companys de govern també ho entenen així, Escolti'm, aquesta concessió arribarà a la seva finalització, com estan les inversions, com tenim la xarxa de distribució, hem d'assegurar-nos que quan arribi al final tinguem la xarxa en les millors condicions possibles per poder assumir el servei. Bé, si és que es decidís en el seu moment, que no ho sé, una remunicipalització i que l'Ajuntament pogués prestar el servei el dia següent perquè la xarxa de distribució i els elements impulsors estiguin com han d'estar, o que l'empresa que guanyés la licitació no hagi de fer una mega inversió que al final es veuria repercutint un cop més el preu del subministrament, no? És a dir, que durant els anys que queden de concessió es vagi fent la supervisió del compliment de les inversions i de l'estat de manteniment de la xarxa, perquè quan arribi la xarxa estigui en condicions de ser operativa i no que ens trobem amb la sorpresa de que s'hagi de renovar el 60% de la xarxa. Això és el que ens preocupava. És a dir, temes de concessió. El tema de mancança d'aigua, això ja és de consciència col·lectiva, aquí no hi ha dotia, ja sabem com estem, i per tant hem de fer estalvi, i ara ens venen situacions de reducció imposada perquè estarem en situació crítica. I l'altre que em deies de l'aigua era el... L'augment del preu del 33%, clar, sí, de la TL. Sí, sí. Bueno, una part per sentència judicial, que és la que reclamava l'empresa, que des del govern el regidor delegat en la matèria està gestionant amb l'empresa a veure a quin acord arribem, i si no, doncs s'haurà de fer per decisió judicial. I el preu de l'aigua de l'ATL és perquè toca. Els subministraments han pujat tots de preu, s'ha disparat tot, ha marxat de mare el consum elèctric, les depuradores no funcionen amb pedals i tot el servei. Així és que sí, ens hem de preparar per veure afectacions en les tarifes, i el que és pitjor, com que el rebut de l'aigua porta els ajuntaments han d'arribar a compensar el 100% de la despesa. Mira, alerta de les sirenes. En directe. Doncs aquí els tenim. Molt bé, doncs ho hem sentit en directe. Doncs mira, perfecte. Es marca que som les 11. I a més, són les 11, doncs ja està. Això, se'ns ha fet curt, tio. Saps què passa? Que són coses de molt interès i... Es feien molts temes. Sí, això vol dir que estem treballant molt. Doncs bé, com acabem, ens acaba d'alertar, les sirenes d'alertes de risc químic, aquest simulacre que s'està fent avui des de Protecció Civil a
16 municipis de Catalunya. Hem de deixar aquí el... Aquí ho deixem. Moltes gràcies, Alfons. A vosaltres, bon dia.